Abans d'arribar al Vallès, la Dèlia es va començar a marejar. Tinc ganes, papa, tinc ganes de vomitar. Deixa estar el llibre i mira per la finestra, li vaig aconsellar. Però, esclar, hi havia un estricte ordre que havia de ser complert. La finestra era un bé preuat. Negociació de nou. Aquesta vegada ho vaig enfocar des d'una òptica diferent. Vaig provar a veure si la germana mitjana era capaç d'identificar-se amb el patiment de la germana gran, la germana indisposada. La recerca del pacte a través de l'empatia. Ariadna, què voldries a canvi de deixar seure la Dèlia al costat de la finestra? Vaig implorar. Es va arribar a l'acord amb una promesa de gelat. 2 gelats, en concret. La Dèlia es va posar al meu costat, li vaig donar una bossa de plàstic i vaig encreuar els dits. Quan vam arribar a Vic, semblava que la Dèlia s'havia estabilitzat. Ja no vomitava. Tenia una altra bossa a les mans per si de cas, però res d'evacuacions. Descansava amb el cap recolzat al vidre mentre mirava a l'exterior. Vaig aprofitar la parada per sortir de l'autobús i anar a llançar la bossa plena de vòmit a una paperera de l'estació. No calia conservar aquelles restes de menjar impúdiques i pudents. Era un segon, o això pensava. Perquè entre els bancs propers no vaig veure cap paperera i em vaig haver de desplaçar fins a l'altra punta de l'andana. Quan quasi estava llançant els vòmits, vaig girar-me per observar el bus. Tots els passatgers de Vic ja s'hi havien enfilat. No passa res, em vaig dir. El conductor sap que he baixat. Tot i això, vaig fer mitja volta immediatament. Només faltaria que em quedés tirat aquí sense les nenes. Seria divertit explicar-li a la Màriam que les havia perdut. Vaig deixar de caminar i em vaig posar a trotar, pres d'un nerviosisme creixent. De cop, la porta del bus es va tancar. Hòstia puta! Em vaig posar a cridar com un boig mentre intentava superar la velocitat del vent. La bossa va anar a prendre pel cul. Menys pes. Que no renqui, però va arrencar. Ara sí que devia semblar un llunàtic, un boig furiós que perseguia autobusos. Però ningú notava la meva absència, les nenes, els altres passatgers, el conductor dels collons. Ningú s'havia adonat que havia baixat un moment? L'autobús en marxa i jo atrapant-lo per moments. A l'estació no podia anar gaire ràpid. Vaig aconseguir posar-me a l'altura de la roda del darrere, just on hi havia els nostres seients, i mentre cridava, mans en l'aire, a punt del col·lapse físic, vaig poder veure les meves 3 filles que em miraven per la finestra. La Dèlia no em va fer gaire cas. Era comprensible. Estava convalescent. Només una mirada inexpressiva, d'avorriment. En canvi, la Zoe i l'Ariadna sí que em van dedicar tota l'atenció. Totes dues estaven apinyades a la finestra, somrients, mentre em deien adéu amb les mans. Que pari, els cridava. Però elles insistien amb les rialles i les mans amunt i avall, de comiat, com si marxessin d'excursió.